Com ja havíem dit en el programa anterior, avui venim amb ganes d'ensenyar-vos més. Benvinguts en curt. Avui us portem exemples del que no hauria de ser un curtmetratge. Arguments massa senzills o simplement inexistents. Plans massa llargs. O sense sentit. I en general, tot allò que passa quan s'agafa una càmera i es comença a filmar sense pensar. Abans d'agafar una càmera, cal seguir uns quants passos. Preneu nota. Tenir una idea. Desenvolupar la idea. Planificar la idea. I... a filmar! Bé, això que acabem de dir són uns passos molt generals que es dividirien en altres apartats. Si voleu aprendre més, us podeu descarregar uns apunts sobre llenguatge audiovisual que trobareu a www.encurt.tk. Ara sí, us deixem amb el primer exemple d'avui, el preu de la victòria. Yo tampoco tengo. Pues a ver qué hacemos. Yo conozco a un pavo que organiza carreras suicidas, podemos hacer un escondido. ¿Suicidas? Sí. Sí, pero eso es peligroso, yo conozco uno que se mató. Ah, pero el miedo y el dolor no se me nació. Bueno, yo necesito el dinero, vosotros... Yo también. Ah, yo paso de ser móvil. ¿Qué tal tú? Pues yo mejor. Tú y yo no me hacen. Pues vale. Mañana llamo al pavo y está hecho. Ah, bien. Pues nada, venga. No, vamos a ver. Buenas, Patene, ¿qué tal? Es que venía... me hace falta dinero y... a ver si puedo apuntarme a las carreras suicidas. Es que... tenemos que ir al concierto de Tonos Pegamoyes, no tenemos pelas ninguno. Nos vamos a apuntar, Manuel y yo. Vamos, te lo dejo en tus manos. Espero no haberte molestado. Entonces, de acuerdo. No va a haber ningún problema y tal. Ya mañana nos vemos en el Búcaro, que vendrá mi jefe y hablamos las cuestiones de dinero... y aclaramos todos los problemas y consecuencias que puede tener. Sabéis que es peligroso y dónde os estáis metiendo, ¿no? Nosotros, si hay algún problema, no nos hacemos cargo, no nos conocéis y nada más. Bueno, venga, hasta luego, ¿eh? Vale.
This is the end, beautiful friend. This is the end, my only friend. Born to be wild, born to be wild. This is the end, beautiful friend. This is the end, my only friend. You no more, ya que en el bosque paso el pi. En un árbol vivo yo, fumando hachís. Soy un gnomo, con el que te haces mi afición. Como debes la montón, para reírme del azul. Soy 7 veces más borde que tú, muy cabrón, y siempre estoy de en el curt que acabem de veure, el que falla és la planificació. Si bé la idea, encara que simple, podia ser bona, a l'hora de planificar ha fallat alguna cosa. Hi ha preses massa llargues i sembla que no s'hagi sabut resoldre bé les seqüències. A més, els crèdits s'allarguen en excés. Segon exemple d'avui encara allarga més la cosa. Ara veurem El cortador de cabezas, un curt que deu voler imitar els recursos típics de les pel·lícules de suspens. Un dolent molt dolent, vestit de negre i amb caputxa, que apareix tota l'estona per algun racó de la pantalla sense que se n'adoni el protagonista i que pretén acabar amb la vida del prota. A veure si identifiqueu alguna d'aquestes coses que hem dit. Thank you.
If any man shoots a fair, finalment us presentem el tercer exemple d'avui. Ara es veu amb total claredat que aquest curt ni és ni pretén ser un curt, sinó que uns amics han agafat la càmera i han pretès passar-s'ho bé fent de Matrix. Afectuosament, un curt. Abans d'agafar la càmera i començar a filmar com bojos, cal seguir uns passos que ara us recordarem. Tenir una idea. Desenvolupar la idea. Planificar la idea. I... a filmar! Recordeu que si us interessa aprendre un poc més sobre el tema, us podeu descarregar uns apunts sobre llenguatge de cinema i televisió a la web del nostre programa, que us recordem és www.encurt.tk. Nosaltres ens veiem en el proper programa. Anem a ensenyar-vos. Us hi esperem.